mare i fugitiva alhora. Sarah Connor ha demostrat que és una heroïna amb molt de caràcter a les cròniques de Sarah Connor. Es pot saber què hi feu aquí? Ha vist un cadell de Dachshund? Mare, hem de marxar, va! Vinga! Sarah! Te'l pots veure o llançar-lo. Jo me'l veuria. Qui ets tu? Em dic Winston. Instal·lo aires condicionats. Sisplau, no em faci mal. Sóc entrenador. No truquis a la poli. No, sisplau! Coneixes els d'allà fora? Eres amb ells quan van robar la casa? Oblida que hi eres. No hi eres, sents? No m'has vist mai. Tu no saps què ha passat aquí. Em sents? Si expliques res d'això que ha passat aquí a algú, et buscaré i et mataré. I ja sé què penses. Potser no sé com penses, però sé què és el que penses. No vaig deixar en Charlie perquè fos un perill per mi i pel John. Nosaltres ho érem per ell. Vas fer bé de deixar-lo. Tu no t'hi acostis. Ni el toquis. Jura'm que el deixaràs en pau o m'ho faré com sigui per desmuntar-te peça a peça. Ho juro. Jo també. Déu meu. Perdona'm per haver dubtat de tu. Accepto les disculpes. Adéu. S'acosta una tempesta. Xander? Per qui treballes? Sara, què? Ja m'has sentit! No sé de què em parles. No m'enganyis, no suporto els mentiders. Sara, no treballo per ningú, només som el Xander i jo! Ara ve una màquina a matar-vos. Ha trobat la vostra casa de la ciutat i ve cap aquí. Molt bé, ara marxem, va. Més moments de les cròniques de Sarah Connor a la web del canal 3XL.